Com és el procés creatiu amb Boom Boom Fighters, per exemple? És divertit, tio. De fet, és molt divertit. Ja el que surt, em van donant consells, jo els dic això me sona millor, això me sona pitjor, aquest rídim més, aquest rídim menys, ells me diuen aquesta barra perquè no... Si igual l'enfoques així, ens anem donant, són consells mutus i arribem a un consens on acabem creant el que és això, les cançons aquestes. Però ells et fan... o sigui, es fan l'instrumental i te'l passen, o tu vas allà i també els hi vas tocant coses... Ho gravem tots junts, jo no toco res de l'ordinador. Jo igual opino tu, aquí igual pots ficar això, igual la intro podia ser així, o igual aquí no m'agrada com puja, feu una marca més tranqui si podeu, ho discutim, hi ha vegades que ho canviem, hi ha vegades que no, perquè evidentment no dic, no, punto. És el rotllo, explica'm per què hi ha això aquí. Hi ha vegades que no ho entenc i dic, mira, ho segueixo sense entendre, em sap greu, però no ho comparteixo i no vull que em representi això. I hi ha vegades que dic, hòstia, pues, ho acabo entenent. Hi ha vegades que no ho entenc, però tot i així m'és igual, perquè tampoc crec que sigui tan important en el tema, saps? Llavors dic, pues, com vulgueu, com preferiu vosaltres. Si us fa més il·lusió que a mi em decep, si us fa a vosaltres més il·lusió que a mi m'adona decepció, doncs feu, endavant, saps? Sí. Bueno, és buscar l'equilibri, no? I vaig veure que l'àlbum, l'últim, el de Caliu, te l'havies gravat, no sé si les veus, les vas fer en 4 dies? Això és així o no? La lletra o gravar la veus? Gravar veus. Sí, bueno, però ja teníem la idea feta, Ja, però gravar 14 temes en 4 dies una puta animalada. Si tu tens clar què has de gravar en cada moment i el que has de fer, és un moment. No et quedes allà tot rebentat del coll o què? No, què va. Quan em quedo rebentat del coll és quan fem 2 passes de directe i practiquem 6 vegades una cançó i 6 vegades una altra. Que són 3 hores i mitja de... No cantant en un tema que pots anar provant i para i no sé què, és de fes el pas en directe i que la veu estigui alt com si estiguessis fent un bolo. I bueno, què t'he d'explicar? No, què m'has d'explicar? No, o sigui... Bé, de bolos, vull dir, saps? No, ja, però, o sigui, tu, mira, o sigui, jo toco un grup, vale? I bueno, ja ho saps, però... Espera un moment, em pots deixar carregar el telèfon, tio? Sí, fot-li, espera. Passen a publicitat! Bueno, ja tornem a ser aquí. Això que et deia, que sí, que jo toco en un grup i a vegades quan vas a veure penya en directe, està guai veure gent en directe si toques el grup perquè t'inspiren, no? O veus coses, a vegades també va bé fins i tot perquè veus coses i dius, hòstia, això ho hagués fet diferent, o això... Sí. O fins i tot dius, això ho puc fer, no? I també a vegades veus algú fent alguna cosa i dius, hòstia, que una bona idea, això podria fer-ho. Però quan jo et veig a tu, penso, jo això no ho puc fer ni de conya. Saps què vull dir? Perquè aquesta és la intenció de quan ho faig. És la intenció de donar alguna cosa, de que no sigui casual i que la penya pensi... Bueno, que sí que podries en pràctica i tal, però que... No. Jo tendeixo a pensar que tothom amb esforç i pràctica ho faria diferent. Evidentment no tindria el meu timbre de veu exacte ni res, però saps el que vull dir? Tindria la teva gràcia, però que soc partidari que això... Però sí que ja te dic... del que fumo, tampoc és que faci molt d'esport, saps? Menjo bé, això sí. Soc una persona que em moc molt i faig això, i que estic acostumat a tal. El que passa que... Ets hiperactiu o alguna cosa? Sí, soc hiperactiu. Vale. I tinc un TDAH de cavall, i a més que fumo herba, pues soc una mica raro en aquest aspecte, no? Però... Tens un superpoder, que és la hiperactivitat. Bueno, m'explotarà el cap algun dia, però... Doncs... és el que jo he mamat, tio. Veure amb Sisla Kalonji, amb Capleton, veus a Capleton? I el mateix que penses tu ara ho penso jo d'ell, saps? Com pot estar el tio saltant 1,5 metres mentre està en falset i clavant el daixonsis i a més donant ordres a la banda a la mateixa vegada, saps? Com pot, saps? I a poc, com que tu has mamat d'això, és com si veus, estàs envoltat d'una penya que sempre està fent equitació, doncs al final tu se te queda, dius, vale, ja sé com muntar el cavall, sé més o menys com d'això, saps el que vull dir? I què et mola més, fer directe amb concert amb Boom Boom o fer-te un sound system? Amb Boom Boom. Amb Boom Boom. Sempre. Hi ha més energia, no? És que portem molt correcte. I hòstia, i que està en Musti, està en Manel, està l'Àlex, està en Fiter, està en Tomàs, està en la Waka, la gent, Luxound, a vegades ve en Cabe, a vegades ve molt... O sigui, és com... Som molta gent, em sento realment com, hòstia, mira què estem aconseguint, quina cru més guapa que entre tots estem aconseguint, saps?
això mola, tio, això et fa sentir ple, saps? Jo, quan vaig jo sol, a part que també mengen tots, quan toquem, que la sensació de que, hòstia, avui mengem tots, no només jo. Saps el que vull dir? En un bolo sol amb... Això m'amola, saps? Et motiva, saps? Però quan fas un sound system, com funciona? Com era? O sigui, el que no és el DJ, però el DJ és tu, l'altre... El Selecta. El Selecta et tira bases i tu t'has d'adaptar. Sí, per l'ordinador o cares B de vinil. Bueno, jo m'haig d'adaptar, a mi m'és igual, Vull dir, hi ha vegades que sí, que a final de gira dic, hòstia, estic fart de cantar quin tema, no sé quin tema, menjant paret amb el mateix ritme sempre, fica'm un altre ritme dancehall i me canto un menjant paret, menjant sostre, menjant paret, vull estar amb tu enganxat com xiclet, tens el teva, saps, m'he canviat o alguna cosa així, però saps? O sigui, ho parles abans o vas allà i és com a veure què surt? No, em dius, em fico aquest ritme, el Select em diu, tinc aquests ritmes. Vale, i tu ja més o menys dius... Jo a vegades dic, no els vull ni veure, fica'm el ritme i començo a cantar sobre el ritme i ja... Llavors és com, et fas un tema teu sobre un instrumental diferent, jo tots els segons ritmes, el tempo i tal. Tots els ritmes que em fiqui, totes les instrumentals que em fiqui al Selecta, és molt raro que hi hagi una que no hagi escoltat i que no em conegui. Vale, perquè hi ha clàssics, no? Estic totes vistes, estudiades. Sí que n'hi ha inclús que les tinc vistes estudiades i que dic, aquesta no la vull, passa-la amb aquesta, no m'hi fico. No, perquè ara mateix no vull fer una... No la veig ara mateix i no sé què cantar sobre d'això. Però el Selecta es pot fer, o sigui, la pot barrejar una mica també i ficar-li, jo què sé, fer com una mica de... barrejar-ho amb una altra cosa, tal, o... Sí, ell que faci joggling, vols dir? Joggling vol dir malabars, joggling vol dir quan mescles dos temes. Va, sí. Saps? O quan passes d'un tema a l'altre ràpid i aquestes coses, es diu malabars i té aquest... Tècnicament es diu així, joggling. Vale. I... No, aviam... Sí, això aviam, és lògic, si està ensajat abans sí que ho pots fer, però si de cop el DJ comença a girar i tal, i tu estàs cantant a sobre i tal, tu, espera, avisa-me, per això es diu, pull up, o no, i gira, low, o mix up, i te fan les marques, saps? Però normalment el que dirigeix és el DJ, el que canta. Vale, ok, wow. I amb el que tens també un àlbum, és amb Sula, no? Sí, Sula, Manatí. Teniu un àlbum que es diu Trendsetter. Fixadors de tendència. Exacte. I que a més va ser l'any passat, no?, que el vau treure. A la bicicleta. I vas fer hereus amb Boom Boom Fighters i aquest alhora? O sigui, van sortir el mateix any, pot ser? O m'estic liant jo? No sé. Va sortir hereus del Dancehall i aquest a la mateixa hora, sí. Bueno, 3 mesos de diferència o 4. La qüestió és que ets molt prolífic i em mola perquè ara en el nou àlbum he vist que teniu una cançó amb Boom Boom Fighters i amb en Sula també. Amb en Sula també, sí, i amb Marcus. Exacte, i es vindrà ja en el directe, perquè recordo estar en el directe i pensar, hòstia, no ve en Sula, o sigui, en Boom Boom Fighters ell no ha aparegut, no? No té cap tema encara, no té cap col·labo. Alguna vegada, no sé si ha pujat a fer un freestyle, sí que ha pujat a fer un freestyle a l'Apolo en Showcase, diria jo. Però no, encara no ha vingut. Però en Sula té molt de nivell. Sí, té molt d'estil, té molt de nivell. Escriguent és de les millors persones que conec. Bueno, és que vosaltres dos, o sigui, és una mica, a mi em dóna la sensació que escrivint els dos, no sé si us ajunteu i a saber qui la diu més grossa, no? Sí, una mica sí. A vegades que, bueno, els freestyles no els pots... A vegades improvisem i només que diguem borrades però grosses, saps? I millor no, que ningú les escolti, però tonteries com quan vacilava. I hi haurà un altre Trendsetter o què? Sí, ara saber un second round amb en Sula. Nice. Un altre EP amb en Sula. Sí o no? I ara, esteu presentant un nou àlbum amb Boom Boom Fighters, que es diu Caliu, i me l'he estat escoltant, tio, o sigui, m'ha molat molt i he notat com, o sigui, m'ha també fet com apreciar més a Confit, també, alhora, saps? Perquè hi ha com una energia diferent en aquest disc, que és com de... A Confit o a Caliu? A Caliu, sí. Hi ha una energia diferent respecte a Confit i respecte a Hereus, també, fins i tot, que és més com, vale, ja hem arribat aquí, hem fotut tota la feina i estem més com disfrutons en plan... Perquè, bueno, ho dic perquè hi ha cançons que dones les gràcies, cançons dedicades a la teva família, a teu pare, a teva mare i a la teva germana. Hi ha també moltes referències a temes anteriors, no? Com la de Senyor Gent,
hi ha una referència a la salsa de pot, per exemple. Aquesta està guapa. Aquesta està guapa. I què és? El Papa, no? El Papa. És Supercat, això, Què és Supercat? Supercat és un artista jamaicà. Era d'origen índio. Vale. No, índio de les Índies orientals, no de les Índies occidentals, perquè ja ho és també, perquè és dels dos. Índies occidentals és el Carib. Són West Indies, es diu. Vale. El seu nom és aquest. El conjunt d'illes es diu West Indies, que vol dir les Índies occidentals. Ok. A les Índies occidentals, sí. Sí. Bueno, aquest Supergat... the one fear me top. Com era el tema? The one fear me top. Supacchiati plies confirmaci top. És el mateix que canto jo, és un tribut, saps? Vale. Wow. I es diu Don Dada. Don Dada, vale. Don Dada és com el que mana al barri, diguéssim. Vale, Don Dada, Don Papa, saps? Algo així. I el Papa, i d'aquí ve la cosa. També Gregory Isaacs, tribut a Heptones i diversos tributs. Ja veus. O sigui, hi ha aquí cosetes amagades, no?, per la penya que hi entengui de veritat. Espero que la gent que li agrada Caliu i que no sàpiga molt de reggae, que algun dia arribi a trobar el tema aquest de Supercat o de Gregory Isaacs o de Heptones i digui, hòstia, lligui cap, saps? Perquè molta gent, el que he dit abans, ho escoltarà i no es donarà ni papa, saps? És del rotllo, bueno... No, me flipa el reggae. Vale, bro, tio, però no fa falta que tu em pollis, però una mica de criteri de la melodia te sona, aquesta melodia no te sona. No estic parlant de nocions musicals ni res, és una mica de curiositat, saps? Sí, curiositat i d'escoltar-te d'on ve tot, també, i tot, no? Sí. Que a més és com una música que té una història tot guapa, tio, que si t'agrada és com pots indagar allà i... Sí, m'agradaria que això no es prenés com del rotllo, m'agraden les xutxes, vaig a comprar xutxes, me les menjo cap a casa, saps? No és això, saps? És una cosa que també pots fer-ho servir així, el que passa que s'aprecia molt per un tio com jo, que estima molt aquesta cultura, i com nosaltres, que realment hi hagi algú que vulgui indagar, encara que no sigui el més friqui ni el més d'això, però que digui, hòstia, que curiós això, i que pregunti més enllà, i que tal, i que qual, i que no es quedi com amb la base de tot, saps?